amb el campionat mundial. Vale, gràcies. Estic amb soroll més estic amb telèfon. Firmes. És que com he contestat, vale. Deu haver flipat. Primer. És una anècdota. Però està bé, està bé. Josep, el llibre. Tenien temes pendents i bueno, tenim feina tots plegats. Hem anat recordant de vosaltres. Doncs si voleu fem